Avui estàveu de festa, avui és el vostre dia, i jo el primer que us volia dir és donar-vos les gràcies per tot el que heu resistit, el que heu aguantat durant la pandèmia, que sou de les persones que heu passat més malament, que ha estat més difícil per vosaltres perquè teníeu un virus que mos amenaçava, però la veritat és que vosaltres ho heu fet superbé i també heu tingut un personal que està aquí extraordinari, que vos ha cuidat moltíssim, que el primer éreu vosaltres, que vos ha dedicat totes les hores i totes les ment i l'esforç possible perquè estiguéssiu el més bé possible. I que el que volem, el nostre objectiu des de CIMAS i des de tota la direcció que mos acompanya és vetllar pel vostre benestar, perquè tingueu les millors condicions de vida i perquè aquest virus en aquest moment vos fes el menys mal possible, però que també estigueu el més bé possible. I ara disfruteu un poc més de lo que queda d'aquest acte. Gràcies i molt d'anys.